No és ni aquest altre. El premi al millor programa autonòmic informatiu 2009 va ser per a IB3. L'Acadèmia de la Televisió va reconèixer la cobertura realitzada durant els atemptats que varen tenir lloc a Mallorca el passat estiu. Un està content que hi hagi aquest reconeixement professional, però no és agradable tornar en aquest moment a reviure aquells instants. I com deia, tant de bo que hagi estat la darrera crònica d'un atemptat terrorista. Jo estic convençuda que tots els treballadors que treballen per IB3 aquell dia varen donar tot i molt més del que ells mateixos creien que eren capaços de donar. Jo crec que varen donar una lliçó. Aquest és el premi que dona l'Acadèmia a tots els professionals d'IB3 Televisió que van treballar en aquest programa especial de més de 20 hores de durada. El premio no se da solamente a las grandes cadenas o a los programas más famosos, el premio se da al buen trabajo. Quan passen esdeveniments excepcionals i en aquest cas tan tràgics com un atemptat d'ETA és quan aquesta musculatura es posa a prova i vosaltres veu estar no només a l'alçada sinó que veu ser mereixedors del premi que us han atorgat aquesta nit. Muchas veces se nos premia por narrar cosas tremendas, ¿no? Y es nuestro trabajo. Contamos lo que sucede y a veces suceden cosas terroríficas. Hay que superar ese sentimiento para informar, para contar qué está pasando. Me parece muy importante que se hayan dado ese premio. Des de la presidència de l'Acadèmia es valora l'agilitat i la bona tasca feta per una jove televisió autonòmica. Moltes felicitats des de l'Acadèmia perquè penso sincerament que és un premi absolutament merescut i pràcticament unànime. Un èxit de tots a la feina ben feta.